primer l'han de posar uns quants cops per sentir-la, perquè al ser així com a lenta ens va costar una miqueteta. Però un dia vam dir, vinga, va, posem-nos-hi, i després no vam tindre no res. Home, pues, escoltar unes quantes vegades la cançó, però una mica lenta, però ens en van sortir de seguida. Doncs durant dos o tres dies ens han estat ensenyant i pues, l'hem anat aprenent i hem anat transmitint tot el que hem pogut fins a aprendre-la. Hem estat treballant durant tres dies o així durant les classes i hem intentat transmetre tot el que ens ha aportat la cançó. És una cosa molt especial i que ens agradaria que tot anés molt bé i que se segueix fent. Bueno, esperem pues, que agradi, que vagi tot molt bé, que es recaptin diners perquè puguis tornar a fer any darrere any i a veure si tot surt bé. Pues me sento molt orgullosa perquè és la primera vegada que es fa al territori i és un molt bon acte i esperem que es pugui recaudar el màxim possible. Doncs estic molt orgullosa perquè l'acte de la Marató doncs és molt important perquè és per una bona causa i esperem que es pugui recaudar el màxim possible i que vagi tot molt bé.